I nosaltres el que hem fet a l'hora de configurar la candidatura és què necessita la ciutat, quines són les prioritats que té el COI a hores d'ara. Aleshores, nosaltres el que pensem és que n'hi ha que continuar donant resposta a aquestes necessitats i nosaltres pensem que l'aposta principal és que el COI té que ser una ciutat per a les persones. Per això nosaltres hem pensat en una sèrie de persones que anem a donar a conèixer públicament per iniciar un nou cicle en la gestió municipal. Sobretot, el més important, des d'una visió global, no des d'una visió parcial de diferents temes, sinó des d'una visió global. I això és l'objectiu principal que està configurant a l'hora de plantejar-se quines persones han d'anar en els llocs apropiats de la candidatura. Sobretot, una visió global i una perspectiva global de la ciutat. Per això, us presentem avui al company amic Jordi Tormo. Jordi és una persona molt preparada i, com ara veureu amb el seu currículum, és una persona polifacètica que compleix amb tots els objectius que s'havien marcat i que he explicat. Aleshores, Jordi Tormo és una persona que nosaltres entenem que té una visió global del territori i quan pensem en aquesta visió global del territori no estem pensant exclusivament en la ciutat, sinó també estem pensant, òbviament, en la comarca i pensem que Jordi té una visió molt ampla, des d'una visió cultural, com ara se n'adonareu quan expliquem el currículum, una visió econòmica, una visió de planificació urbanística molt clara, una visió de la gestió mediambiental també molt interessant i, per tant, Jordi Tormo té una visió, una perspectiva. Jo diria que és una persona de la ciutat amb molta perspectiva. Bueno, jo sobretot crec en la gestió local i, bueno, i ahí dins crec que sí que puc aportar alguna cosa. Bé, com bé ha dit Paco, m'he tingut que vincular al món de la cultura, de la promoció socioeconòmica, del desenvolupament local, he estat implicat en els àmbits socials, en els àmbits esportius, i això el que m'ha permès és donar o tindre una visió global de lo que ha de ser el COI en els propers anys, no? Jo pense que el COI i la resta de la comarca, val? El futur que ha de tindre és un futur, evidentment, en el que es practica activament la col·laboració i la cooperació i a tots els nivells, val? A col·laboració i cooperació amb els altres municipis, col·laboració i cooperació amb les entitats que incideixen en el progrés d'aquesta zona i col·laboració amb altres administracions. Jo penso que el futur d'aquest territori va per ahí, no? Per fomentar la col·laboració i la cooperació. Una ciutat és una entitat que té vida pròpia, val? I que està creada per persones, perquè les ciutats sense persones no són res, val? I en l'àmbit de la política penso que aquesta ciutat ha de bueno, pues constantment fomentar que la participació dins de la pròpia ciutat sigui una participació dinàmica i que més gent tinga la possibilitat de participar, no? a tots els nivells, des de nosaltres en Esquerra Unida estem fent tallers programàtics cada 15 setmanes en les que obrim el torn de participació als ciutadans i és una forma de participar en la teva ciutat. Una altra forma de participar en la teva ciutat és formar part de col·lectius, per exemple. I una altra forma de participar en el futur de la teva ciutat és formar part de l'equip de govern de l'Ajuntament com a regidor, no? Llavors jo penso que ahir, dins de tots aquests àmbits de participació que ofereix la ciutat com a una entitat viva, jo ahir sí, sempre estic a favor de la renovació. Llavors jo, pues bueno, penso que nosaltres estem organitzant un grup de treball que, bueno, per a mi és molt positiu perquè evidencia en aquest grup de treball això que vos estic contant, no? Gent que, bueno, pues, que són cares noves, amb il·lusions noves, amb propostes noves, i jo penso que en definitiva això és sempre positiu per a mantenir viva la ciutat. Val, bueno, nosaltres des de la globalitat, val, que anem a defensar en la llista, bueno, jo penso que és prioritari molts temes, val? En consideració, una ciutat és un tot, no? No pot quedar coixa cadascuna una pata, no? I entonces per la globalitat. Però, bueno, jo penso que el futur del COI va, com vos comentava abans, no? Pel tema de la col·laboració i la cooperació a tots els àmbits. Perquè això es permetrà, bueno, pues, tindre un futur econòmic, val? Consensuat dins de nosaltres, en el COI, amb els municipis dels voltants, val? De la comarca. I això també té les seves conseqüències en l'àmbit social, en la creació de treball, en les polítiques culturals, val?
Però bueno, jo penso que una de les importants tasques és promoure la promoció econòmica del municipi.